Hi ha una manera de guanyar avui que et garanteix perdre d'aquí un any. I la fa tothom. A la vida hi ha dues vies. La via del fet i la via del dret. La via del fet és jo faig el que em dóna la gana. Tu em tanques un pas? Doncs jo l'obro. Tu no em pagues? Doncs jo vinc i et robo el cotxe o qualsevol cosa. És ràpid, és contundent i et fa sentir poderós i dius, hòstia, he recuperat el que era meu. El problema és que aquesta via del fet té data de caducitat. Quan això arriba al jutjat, ja has perdut. Perquè has actuat sense empara, sense prova, sense raó legal. I el paper sempre acaba guanyant. Encara que a vegades realment triga molt. Un exemple paradigmàtic, l'arrendatari que no et paga. Quina és la via del fet? Doncs entrar allà, treure-li les claus, fotre'l fora a patades i, escolta'm, ja ha recuperat la casa. Però què passa? Que això és una coacció. I d'aquí uns mesos o d'aquí un any te vindrà el jutjat i et farà pagar una indemnització, potser tindràs antecedents. El que no pagava, ara és la víctima. La via del dret és molt més lenta, molt més pesada. Fa molta ràbia. Molts cops em venen clients i em diuen estan guanyant ells, estan guanyant ells. Sí, esclar, estan guanyant ells perquè estan actuant per la via del fet. I la via del fet, a curt termini, és molt més poderosa que la via del dret. Però quan arriba la via del dret, quan arriba el paper, arriba per quedar-se. I ningú t'ho pot tombar. La via del fet guanya la batalla. La via del dret guanya la guerra.